com el títol diu, és rostres. I jo parteix de la base de que l'estudi fa molt d'anys, perquè jo em vaig dedicar al teatre, que tenia unes màscares fetes que poden veure aquí darrere meu i per la sala d'exposicions, i a base d'aquestes màscares i després dibuixos que havien varen triar el director d'aquí del museu i jo mateix, que eren dibuixos que tenien que veure no en figures senceres ni composicions especials, sinó precisament d'això, rostres. Fa mesos que vàrem estar parlant de la possibilitat de que el senyor Pavia pogués fer una exposició aquí. Encaixava molt bé en la idea de l'exposició que fem cada any de la Fira, que tradicionalment el Manco en els darrers anys ha estat una exposició homenatge i també ha hagut la coincidència que ha sigut gent, artistes d'una certa edat. En aquest cas ell també encaixava molt bé.